Hola, com esteu? Espero que estigueu bé i avui us vull parlar de bons i mals hàbits. Si ja estàs a punt, som-hi! Primer de tot, donar les gràcies als meus patrons. Moltes gràcies, nois. I no dic noies perquè de moment només hi ha nois. No és per ser políticament incorrecta, però realment només són nois fins ara. Llavors, moltes gràcies, nois. I què més us volia dir? Si em voleu ajudar, us podeu fer Patreons. També podeu compartir els meus vídeos i el meu podcast i deixar un m'agrada i comentar. Això m'ajuda molt. D'acord? Sí, avui volem parlar de bons i mals hàbits. Un mal hàbit és no subscriure... és broma. És un tema del qual he parlat al meu podcast. Us deixaré els 2 episodis en què parlo de bons i mals hàbits. I per no repetir-me, parlaré d'altres bons i mals hàbits. En aquest cas, parlarem d'aprendre idiomes i quins hàbits són bons i quins són dolents. No tot és sagrat, vull dir que potser per mi un bon hàbit no ho és per tu i al revés. Vull dir que simplement és la meva opinió, d'acord? Molt bé, perfecte. Doncs jo crec que hi ha bons hàbits, com per exemple fer una mica cada dia, per exemple escoltar un podcast o veure un vídeo, llegir un llibre, llegir un article cada dia. Encara que tinguis poc temps, fer una miqueta cada dia. Hi ha una expressió en català que és de mica en mica s'omple la pica. Sí? Llavors, aplicar aquesta expressió a l'aprenentatge d'idiomes. Perquè jo penso que de vegades hi ha gent que diu no, si no hi dedico 3 hores al dia, no cal ni posar-m'hi. Jo crec que això és un mal hàbit o una mala actitud, perquè llavors el que acaba passant és que no fas mai res. Llavors, millor fer una miqueta que no fer res. Si tens més temps, evidentment, és millor dedicar-hi més temps. Però, si tens poc temps, no et martiritzis, dedica-hi el poc temps que tens i és millor que res. Sí. Llavors, el que crec que és un bon hàbit també és si tens un hàbit automàtic amb els idiomes. Per exemple, si dius, sempre quan preparo l'esmorzar, escolto un podcast, o sempre abans d'anar a dormir llegeixo un llibre en aquest idioma que vull aprendre, per exemple. Llavors una cosa és una rutina i no cal que t'obliguis, perquè ja està automatitzat el teu cervell, diguem-ne, i això va molt bé, és molt pràctic. Jo crec que és un bon hàbit. Quins bons hàbits més hi ha? O sigui, jo per mi, que sóc una persona molt auditiva i audiovisual, el que em va més bé per aprendre és fer-ho d'una manera relaxada, escoltant continguts que m'interessin. Això per mi és un bon hàbit. I sí, i clar, llavors podria passar-me hores i hores estudiant la gramàtica, però per mi és una cosa avorrida i crec que em faria, no ho sé, em faria avorrir aquesta llengua potser en concret, depèn, de vegades és necessari, però sí, jo crec que per mi els bons hàbits són dedicar-hi temps cada dia, tenir una rutina, no estressar-se, o sigui, si no notes que fas progrés no passa res, o sigui, no t'hi estressis perquè és una afició i no cal posar-s'hi nerviós. Què més? Sí, i no comparar-se amb altres, jo crec que és un bon hàbit. O potser podríem dir que és un mal hàbit comparar-se amb els altres, perquè sí, fa que l'aprenentatge es torni una mica tòxic, perquè sempre hi haurà gent millor que tu, és així. Sempre hi haurà gent millor que tu i el fet de comparar-se amb altres et pot desmotivar i fer-te sentir malament. Sí. Llavors, sí, per mi un mal hàbit és això, no tenir constància, comparar-se amb altres, fiar-se excessivament de només estudiar gramàtica. Sí. Sí, de fet, jo crec que el pitjor hàbit de tots és això, comparar-se amb els altres o ser una persona tòxica. Perquè, per exemple, jo puc dir, mira, tinc un nivell més bo d'alemany que tu, però jo he tingut altres oportunitats potser a la vida, o
per motiu X he tingut més facilitat, però això no em dona el dret de jutjar ningú o de dir, mira, té un accent molt dolent. Penso que és millor dir, mira, doncs jo ara mateix tinc aquest nivell, n'estic contenta i ja està. I hi haurà gent que tindrà un millor nivell i gent que en tindrà un de pitjor, però jo penso que no cal ser tòxic i dir, mira, aquesta persona parla malament o aquesta persona parla millor, mira que malament que parlo. No ho sé, crec que és millor ser positiu i dir, mira fins on he arribat, per exemple, no? Pot ser també de vegades tenim objectius diferents. Per exemple, jo un dia potser vull aprendre japonès, però potser vull aprendre només a dir hola i com estàs, demanar una cosa a un restaurant i 4 coses més, i per mi ja n'hi ha prou. I no vol dir que una altra persona hagi de dir, mira, és que parla fatal o no sé. Jo crec que és millor això, tenir el bon hàbit de no comparar-se amb els altres, no jutjar els altres i simplement també recordar que la major part de nosaltres aprenem llengües per passar-nos-ho bé i hem d'anar així, amb il·lusió, amb calma i sense estrès. I llavors també de vegades hem d'aprendre idiomes per motius laborals, llavors sí que potser ens veiem obligats a arribar a un nivell més alt, encara que potser no en tinguem ganes. Sí, depèn molt de la situació. Sí. Llavors, en aquest episodi hem parlat, en aquest vídeo hem parlat de bons i mals hàbits quan aprenem idiomes. La veritat és que és una mica sense guió. Llavors m'agradaria saber què en penseu vosaltres, deixeu un comentari. I llavors als episodis del podcast he parlat més aviat de bons i mals hàbits en la vida en general. O sigui, no relacionat amb aprendre idiomes. I res, m'agradaria saber què en penseu, potser podeu anar a escoltar els episodis i tornar i deixar un comentari a veure si estem d'acord amb aquests hàbits o no, potser no hi estem d'acord i no passa res. Sí. I res, com sempre, moltes gràcies i espero veure-us ben aviat. Moltes gràcies als meus Patreons i, sisplau, compartiu aquest vídeo, que això em va superbé, m'ajuda molt a seguir creant materials gratuïts. D'acord? Molt bé, doncs que vagi bé. Fins aviat. Adéu!